Doncs anem a fotre una sessió suau de banca, tocarà 80 quilos, no sé si faré 8 repeticions, farem un 3x8, 4x8, alguna cosa en volum, si no baixaré el pes, depèn de com em trobi, aniré una mica de sensacions, després esquena, una sessió completa d'esquena, ja veurem si faig posterior o no, i bé, ens veiem al gimnàs. Bé, m'havia oblidat de dir-vos-ho, però a la banca farem una agafada una mica més estreta, que vaig comprovar que l'agafada close grip em va molt bé, l'agafada estreta, tinc molta força, i l'agafada ampla també tinc més força, però no és excessivament més forta. Llavors jo crec que una agafada, un punt entremig, més cap a l'agafada ampla, però també close grip, per enfocar força al tríceps, crec que m'aniran molt bé de cara a maximitzar la força i l'aixecament de pes a banca, així que avui provarem i us explicaré les sensacions. I també he estat pensant del fet que vaig posar una enquesta a Instagram preguntant què opinàveu de mi, que havia fet powerlifting o hipertròfia, culturisme. Alguns em vau dir culturisme, ja que era més vistós, era més agradable a la vista, ajudava més públic, però jo crec que el powerlifting té molt més futur, està en ascens, el culturisme natural també, però el powerlifting jo crec que encara més. A més és el que m'apassiona, és el que realment m'agrada, el culturisme també, però el powerlifting molt més, i m'ho passo molt millor entrenant, és menys repetitiu, jo crec, perquè sí que repeteixes els bàsics molt més, però ara fas una mica més a pes, ara fas una mica menys, vas ondulant, vas fent olejades. En el culturisme sempre és intentar progressar una mica i ja està, no hi ha més. I retallar dieta i tota la pesca estan als dos àmbits. Així que jo crec que em quedo un powerlifting, intentaré progressar amb marques molt heavy, molt heavy, ara ho dic, molt heavy, i ja està, i fotre-li dur, no hi ha més. But you don't wanna be like me, never really know nobody like me. You never know suppose that roller coaster, or you don't wanna have the best like this, never know who just like this. You don't wanna be stuck up on that station, stuck up on that station. I know, sad soul, sad soul. I know, sad soul, sad soul. Bé, he sobreestimat la meva força, però ja està bé. 80x8, 80x7, i ara faré un 80x5, 2x5, i ja està, i això és el que farem. Seguirem amb esquena, ja n'hi ha prou de banca, que déu-n'hi-do la fatiga que porto. Va! Or